Bona tarda. Comissions Obreres ha celebrat aquest dimecres l'Assemblea de Delegats del Vallès Occidental i la Catalunya Central. L'assemblea ha comptat amb la presència del secretari general del sindicat, Ignacio Fernández Toxo. En plena negociació amb la patronal sobre els salaris, Toxo ha reconegut que les converses sobre la negociació col·lectiva s'han desbloquejat. Això sí, ha deixat un missatge clar, que la crisi econòmica encara no es pot donar per acabada. Ampliem detalls després de conèixer el més destacat d'aquesta jornada. Ho fem en el següent sumari. L'Escola d'Enginyeria de Terrassa acull el tercer mercat de tecnologia del Vallès. Hi participen més de 700 estudiants de secundària de 24 centres i s'han presentat uns 90 projectes tecnològics. El Terrassa guanya 1-0 al Sabadell B i torna als llocs de play-off descents. El resultat no amaga el malestar de la plantilla que ha tornat a protestar pels impagaments del propietari. La Fira Modernista estrena dues rutes per a conèixer l'oci de l'època. Un recorregut estarà dedicat als entreteniments i espectacles de les classes altes i l'altre se centrarà en les classes populars. Comissions Obreres ha celebrat l'Assemblea de Delegats del Vallès i la Catalunya Central. El secretari general del sindicat al Vallès Occidental i la Catalunya Central, Enrique Rodríguez, ha definit Comissions Obreres com l'últim mur de contenció i ha posat a valor la cita electoral del 24 de maig. Comissions Obreres ha celebrat aquest dimecres l'Assemblea de Delegats del Vallès Occidental i la Catalunya Central. Es tracta de la primera reunió després de la fusió territorial fa poc més d'un any. L'assemblea ha comptat amb la presència del secretari general del sindicat, Ignacio Fernández Toxo, i el secretari general de Comissions Obreres a Catalunya, Joan Carles Gallego. Tots dos han coincidit en remarcar la importància de la mobilització de l'1 de maig com a gran demostració de força en contra de les polítiques del govern del Partit Popular i amb tres eixos clars de reivindicació. El tema salarial és just per a les persones, és necessari per a l'economia. L'ocupació, l'ocupació de qualitat avui és l'element més important que ha de fer front a aquest país, els empresaris i els governs. Respostes que creïn ocupació i ocupació de qualitat és un repte de futur necessari per a les persones, pel país i la protecció social. Després de mantenir reunions amb la patronal sobre els salaris, Tosho ha reconegut que les converses sobre la negociació col·lectiva s'han desbloquejat i ha deixat un missatge clar, que la crisi econòmica encara no es pot donar per acabada. Si nos dejamos llevar por la corriente eh, de optimismo político-económica, España estaría ya casi eh, con la crisis superada. Eh, es cierto que hemos dejado atrás la recesión, pero la crisis está muy lejos todavía de quedar... Eh, detrás. De ¿no? El secretari general del sindicat al Vallès Occidental i la Catalunya Central, Enrique Rodríguez, ha definit comissions obreres com l'últim mur de contenció i ha posat en valor la cita electoral del 24 de maig. I després de l'Assemblea de Delegats i Delegades a Terrassa, celebrada a l'Església Evangèlica Unida, l'alcalde Jordi Ballart, acompanyat dels portaveus dels grups municipals del PSC, Amadeu Aguado i d'Iniciativa Manel Pérez ha saludat el secretari general del sindicat Ignacio Fernández Toxo. A la trobada han participat també el secretari general de Comissions Obreres a Catalunya, Joan Carles Gallego, i el secretari general de Comissions Obreres al Vallès Occidental, Catalunya Central, Enrique Rodríguez. Sí, sí, sí. Canviem de tema, concentració davant l'Ajuntament de Terrassa aquest dimecres a la tarda en suport als encausats pel setge al Parlament el 15 de juny de 2011. Diversos col·lectius de la ciutat s'han sumat a una convocatòria que s'ha fet eh, simultàniament a municipis com Cornellà, l'Hospitalet, Vilanova i la Geltrú, Girona i Barcelona, entre d'altres. Sota el lema «Jo també estava al Parlament», es convida a la ciutadania a donar suport als vuit empresonats en un acte que tindrà lloc el proper diumenge al Parc de la Ciutadella a Barcelona. A les 12 del migdia de diumenge està prevista una cadena humana que rodegi el parlament com a protesta per la condemna en el cas parlament recordar que aquest dissabte hi haurà manifestació eh, internacional. De... I, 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 al Parc de la Ciutadella. El campus de la UPC de Terrassa ha acollit la tercera edició del Mercat de la Tecnologia del Vallès. La jornada ha batut un rècord de participació. S'hi han pogut veure des de robots i drons fins a estructures globus aerostàtics i jocs. Des de les administracions s'ha animat els estudiants a estudiar i continuar motivats per la ciència i tecnologia. D'això depèn el futur industrial del país. Aquest dimecres ha arrencat a Terrassa el tercer mercat de tecnologia del Vallès. Ho ha fet a l'Escola d'Enginyeria de Terrassa i amb rècord de participació. Més de 700 estudiants de secundària de 24 centres d'educació i la presentació de 90 projectes tecnològics, des de robots, maquetes i drons, fins a estructures, globus aerostàtics, jocs i sistemes magnètics que els mateixos alumnes s'han encarregat de presentar. Uh, aquest projecte consisteix en la construcció d'un pont basculant, és a dir, amb ajuda de contrapesos, és capaç de pujar a unes ales del pont per tal de deixar passar els vaixells per sota. Uh, L'he programat amb Arduino i he sigut, uh, he sigut capaç de fer-ho gràcies a servos, petits motors que es controlen directament amb Arduino i infrarrojos que s'encarreguen de detectar els vaixells que entrin o surtin a banda i banda del pont. L'UPC s'ha convertit en un aparador de la creativitat tecnològica d'alumnes de diverses etapes educatives, un punt de trobada d'alumnat, professorat i societat en general que pretén fomentar l'esperit emprenedor i generar interès per la ciència i la tecnologia. El que m'agrada de l'esperit del mercat de la tecnologia és que crec que fomenta un apartat importantíssim a l'educació, que és l'amor per aprendre, l'amor per un mateix desenvolupar projectes en els quals s'estigui interessat. Responsables de l'administració i de la universitat han destacat la necessària col·laboració i treball en xarxa de tots els agents per crear vocacions i impulsar el futur industrial del país. Hi ha estudis que tenen un pell d'anys d'antiguitat que ens diuen que com a país necessitem més titulats universitaris en determinades carreres de tipus científic tecnològic que els hem d'importar d'altres països perquè aquí no tenim doncs, tant nombre de titulats en aquests, en aquests àmbits i per tant com a departament d'ensenyament i com a representants del govern de la Generalitat doncs això és una cosa que ens preocupa. Necessitem d'alguna manera és que Catalunya torni a tenir la indústria que havia tingut temps enrere i això només passa perquè tingui persones formades i preparades en l'àmbit de la tecnologia. I vosaltres esteu en el camí de formar-vos en aquest àmbit. El calendari de mercats de tecnologia a Catalunya arribarà el 29 d'abril a l'Escola Universitària Salesiana de Sarrià, el 6 de maig a Vic, el 7 de Granollers i el 15 a Lleida, on es clausurarà la temporada. L'Escola dels Salesians promociona dos nous cicles formatius amb el sistema dual de pràctiques. Aquest dimecres s'ha presentat a diverses empreses convocades a la cambra el cicle de gestió administrativa i el d'activitats comercials. El sistema de formació dual és un cicle formatiu que cada vegada té més demanda. El Centre d'Ensenyament dels Salesians incorpora dos nous cicles formatius de grau mitjà impartits amb el sistema dual que permet completar la formació amb un contracte de treball en pràctiques. Aquest dimecres s'ha presentat a diverses empreses convocades a la cambra el cicle de gestió administrativa i el d'activitats comercials. El sistema de formació dual és un cicle formatiu que cada vegada té més demanda. Necessitem que les empreses s'impliquin perquè s'impliquen en la contractació dels alumnes i en la seva formació. Aprenen a ser professionals del sector, però en una empresa concreta. I, per tant, l'empresa també pot anar formant en el que és la seva cultura, en el que és la seva manera de treballar, els seus mètodes de producció i creiem que és el futur de la formació professional, aquest lligam amb l'empresa que permet que els alumnes doncs, es formin en, en el treball real Salesians disposa de dos cicles més, el de mecanització i el d'electricitat, que s'imparteixen també amb el sistema dual. L'objectiu és que en el futur tots els cicles formatius siguin compartits amb les empreses. Coincidint amb la presentació, el centre del Roc Blanc ha signat un conveni de col·laboració amb la principal associació de comerciants de la ciutat, Terrassa Centre. L'acord pretén que els alumnes dels dos nous cicles puguin fer les pràctiques en comerços del centre de la ciutat. La comunitat educativa de Terrassa prepara una jornada reivindicativa. El proper 29 d'abril, l'escola Maria Galí, la comunitat educativa, organitza un debat amb els partits polítics que es presenten a l'alcaldia de Terrassa i on s'incidirà en l'aspecte educatiu. La comunitat educativa de Terrassa prepara per aquest diumenge que ve una jornada reivindicativa al Parc de Vallparadís per reclamar una educació pública de totes i tots. El col·lectiu està format per mestres, diferents ampes i les escoles Bressols, alumnat, esplais i centres d'educació en el Lleure. A banda de diverses actuacions de grups de cultura popular, diumenge es farà la lectura del manifest. La comunitat educativa ha volgut mostrar el seu suport a l'escola Maria Galí, un centre que es veurà afectat al proper curs per un tancament d'una línia de P3 per part del Departament d'Ensenyament de la Generalitat. Primer, fes el procés de prescripció i amb les dades sobre la taula, en tot cas, veiem els números. Però si tu ja d'entrada de, ja truques per telèfon i dius només s'ofertarà una línia, vols dir, estàs negant a famílies que podrien venir al centre i aquestes famílies ja diuen, doncs, ja, ja, anirem a una altra, tenim pocs números per poder entrar, perquè de dues línies elimina una. Aquestes són les polítiques que nosaltres estem en contra de, de, de fer d'aquest procés. Des de l'AMPA de l'escola acusen obertament el director dels serveis territorials d'ensenyament al Vallès Occidental. El tancar un grup de P3 abans de començar preinscripcions i el fer segons quin tipus de declaracions, com ha fet el senyor Baulenes, doncs ens ha limitat a que nosaltres no hem omplert tot el grup de P3 que teníem obert, de 25 nens. Després, clar, has etiquetat, ells han etiquetat una escola amb, amb alguna que la ciutat o el barri no ha vist bé i ha anat cap a altres escoles. Ens han deixat una mica desemparats. El proper 29 d'abril a les 6, la comunitat educativa organitza un debat amb els partits polítics que es presenten a l'alcaldia de Terrassa i on s'incidirà en l'aspecte educatiu. També us expliquem que Òmnium Cultural ha convocat el superdissabte per conèixer l'opinió de socis i simpatitzants. I ho fa amb un bon grapat d'activitats, com ara un concert d de de l'Orquestra Plateria aquest divendres al Centre Cultural, amb un 15% de descompte per als socis i també la tradicional parada amb les novetats editorials a la Plaça Vella el dia de Sant Jordi. L'agrupació local d'Òmnium Cultural convoca pel pròxim dia 18 el Superdissabte Terrassenc, una trobada amb associacions, socis i simpatitzants per conèixer l'opinió sobre la línia estratègica de l'entitat i les activitats que organitza. Es tracta d'una sessió a partir de les 10 del matí al Centre Cultural, en la qual s'exposarà el full de ruta pels pròxims mesos, es faran grups de treball i s'intercamaran tot tipus de propostes culturals sobre la llengua o la cohesió social una fórmula que ja han fet d'altres agrupacions locals i que busca conèixer l'opinió dels membres més propers. Aconseguir o fer que el soci pugui expressar què voldria ell per la seva per l'entitat, no? què proposaria, què estem fent bé, què estem fent malament, què podem canviar, això per una banda. L'altra part és eh, explicar el que, una paraula que està molt de moda, el full de ruta, que nosaltres estem propo proposant pels propers mesos. No? D'altra banda, Òmnium exposarà la trobada ciutadana prevista al Palau Sant Jordi pel pròxim dia 24. El concert d'acomiad de l'Orquestra Plateria el dia 17 al Centre Cultural, amb un 15% de descompte per als socis, i la tradicional parada amb les novetats editorials a la plaça Vella el dia de Sant Jordi, són d'altres pròximes propostes de l'entitat. Dilluns 27 es projectarà gratuïtament al Cinema Catalunya el film Rastres de Sàndal. D'altra banda, Omnium prepara la Catalan Weekend, o com fer arribar a ciutadans europeus durant un cap de setmana el sentiment de país que tenen molts catalans. Aquest dimecres teníem futbol de tercera divisió a l'estadi olímpic. El miniderbi comarcal al Terrassa Futbol Club guanyava el centre d'esport Sabadell B per 1 a 0 gràcies a un gol de Merchant. El Terrassa ha sabut aprofitar les derrotes, les ensopegades de Rubí i Prat i ara torna a ser quart a la classificació. El pròxim diumenge juga al camp del Vilafranca. El Terrassa Futbol Club torna als llocs de play-off descents. La victòria per 1-0 d'aquest dimecres contra el Sabadell B, combinada amb l'empat del Prat i la derrota del Rubí, situa els de David Pirri en quarta posició. Un resultat, però, que no amaga el malestar de la plantilla que ha tornat a sortir amb la pancarta de protesta pels impagaments del propietari. El primer temps del derbi ha estat marcat per la falta d'intensitat de tots dos equips. El Terrassa no s'ha trobat còmode i ha tingut molts problemes per superar la defensa arlequinada. Fins l'últim quart d'hora no han arribat les ocasions per un i altre costat, amb un xut de Guillem des de lluny que ha sortit fora i una rematada d'Aitor des de dins l'àrea que ha salvat sense problemes Ortega. Els agarencs ho han buscat més, però ni Merchant, que ha vist com Gallego obstaculitzava el seu xut, ni el propi davanter andalús han superat Sergi. La notícia negativa ha estat la lesió de Guillem, substituït per Juli abans del descans. A la segona meitat hi ha hagut més aproximacions a les àrees. Cesc amb un contraatac no ha pogut a Mortega. Per part del Terrassa, les millors han estat per Àngel de la Torre, tot i que s'ha trobat amb el porter del Sabadell B. Merchant des de fora de l'àrea ha estat a punt de marcar, però Ortega també ha hagut d'intervenir en un xut de pol per salvar el gol visitant. Al final, el partit s'ha decidit per la qualitat individual dels jugadors del Terrassa. Montoro, que havia entrat en aquest segon temps per Gallego, ha assistit a Àngel i a aquest a Merchant, que ha donat els tres punts al seu equip en el minut 77. Qualquer equip que se nos meta atrás, que, que el plantamiento sea defensivo, como ha hecho Prat, como, como ha hecho aquí Mangeu, como hizo Figueras... Eh, ...que prácticamente con, con el empate lo dan con, por, por bueno... ...y esperan salir a la contra... ...es otro tipo de planteamiento... ...yo el mío es mantener la posición del balón... ...es crear y generar espacios para aprovecharlos y triangular... ...y otro equipo pues prefiere el estilo del contraataque... ...para jugar contra nosotros... ...pero bueno, nosotros hemos desequilibrado con una jugada de Montoro... Con, ...con esa calidad técnica, esa calidad individual... ...y nosotros lo más importante es que hemos hecho lo que, lo que nos tocaba... ...que era, que era ganar y... ara boià pues, dependem de nosaltres de mismos. Manel ha tingut en les seves botes l'opció de salvar un punt, però ha rematat per sobre del travesser. El Terrassa visita diumenge al Vilafranca. I des del punt de vista extraesportiu, l'empresari Jordi Cuesta no sortia gaire convençut de la reunió amb el propietari del Terrassa Jesús Fernández. La trobada ha deixat ben clar les diferències pràcticament insalvables entre tots dos empresaris, de cara a un acord per comprar la Societat Anònima Esportiva del Terrassa. La reunió que han mantingut aquest dimecres a la tarda Jordi Cuesta i Jesús Fernández ha deixat ben clar les diferències pràcticament insalvables entre tots dos empresaris de cara a un acord per comprar la Societat Anònima Esportiva del Terrassa. En les darreres hores es presumia un canvi en la posició de Cuesta, però la trobada als serveis d'esports de l'Ajuntament evidencia que el període de negociació tindrà ràpidament data de caducitat. En declaracions a de Canal Terrassa, Cuesta ha assenyalat que la quantia que hauria de pagar el grup que encapçala dispara les seves pretensions. S'estaria parlant d'una xifra superior als 200.000 euros, ja que la societat anònima de Fernández té deutes a Misenda, amb la Seguretat Social, amb el Comitè Català d'Àrbitres, així com crèdits personals en diferents conceptes. Totes dues parts s'han emplaçat a tornar-se a veure una vegada es tingui tota la informació econòmica necessària. Cuesta posa inmediatamente en marcha una auditoría sobre los contes del club perdona una respuesta en 48 horas. Sobre esta reunión, el técnico del Terrassa, David Pirri, ha estado contundente. Yo ya no espero nada. Yo no espero nada. Yo de ellos, de ellos sí. Son de los únicos que espero. De mi vestuario y de mi cuerpo técnico. De ellos lo espero todo. Eh, lo dije cuando acabó más no, y tengo claro que se van a dejar el alma. Del resto, de fuera, no espero absolutamente nada. Ni del de ayuntamiento, ni de Jesús... Ni de nadie, no espero absolutamente nada. Me jode y me fastidia la... con la cara que vienen algunos cuando las noticias no son buenas, que, que estoy haciendo un máster de psicología yo este año. O sea que, por lo tanto, que es responsable que, que dé la cara ya de una vez y que les pague, que se lo están mereciendo. El proyecto era estar en el playoff o estar entre los mejores. Yo y los jugadores lo están cumpliendo. Ahora, ¿cuál es el problema? ¿Cuál es el problema ahora? Bueno. Pues si no tiene dinero o económicamente no está bien, pues que deje paso al siguiente. El regidor d'Esports, Alfredo Vega, ha presenciat el derbi des de la llotja. De moment, l'Ajuntament ja ha complert amb el tràmit administratiu i ha tancat els bars de l'Olímpic, propietat de Jesús Fernández, fins que aquest no pagui a la plantilla. Tot i la mediació municipal, tot apunta que Cuesta tirarà endavant amb el projecte de refundar un nou Terrassa Futbol Club. Torna el torneig Hockey Solidari, una proposta que implica els quatre equips d'hoquei de la ciutat. Aquest any el torneig se celebrarà el dia 6 de juny a les instal·lacions del Club Deportiu Terrassa. És la setena edició i les inscripcions ja estan obertes. Torna el torneig Hockey Solidari, una proposta de l'associació creada pel torneig i que involucra els quatre equips d'hoquei de la ciutat. Una de les principals novetats d'aquesta setena edició és que les inscripcions, a partir de 20 euros, es poden fer a la nova pàgina web del torneig. Com en anys anteriors, els diners recaptats amb les competicions i les activitats paral·leles com la tòmbola, a la qual tothom pot fer-hi aportacions, es destinaran a quatre entitats solidàries de la ciutat. La novetat més destacada i que ens fa il·lusió doncs, poder-la presentar és que a partir d'aquest any es podrà fer el pagament de les inscripcions online. Això de cara a, pues, als participants és una és una eina que els hi serà molt àgil i que els hi "Ai, que els hi anirà, els hi anirà molt bé." Jo no sé si podem seguir creixent perquè tenim una limitació a nivells d'espai a nivell de tot, però en tot cas, eh, hem anat hem anat creixent cada any i, bueno, esperem que aquest any si no seguim creixent, almenys mantinguem les xifres. Els projectes que podem eh finançar amb els diners que recaptem, seguim amb els mateixos criteris, que són Ciutat de Terrassa, joves, infants joves, projectes que com sempre són projectes molt concrets i que sempre tenen un seguiment per part nostra i hi ha un, un vincle que continua amb tots ells perquè ens agrada treballar d'aquesta manera, no eh, eh, finançar un projecte i, i ja no ens tornem a veure, sinó doncs, que hi hagi un seguiment i que realment valgui la pena aquest, eh, aquesta aportació. La recaptació es distribuirà a parts iguals entre l'Associació Coordinadora d'Ajuda Unida, la CAU, d'Ajuda a la Pobresa, a l'esplai la fàbrica de Can Tosell, que repeteix de l'any anterior i que es dedica al reforç escolar dels nens del barri, al Centre d'Educació Especial Crespinell i l'eina cooperativa per a la inserció laboral. Aquest any el torneig se celebrarà el dia 6 de juny a les instal·lacions del Club Deportiu Terrassa. La fira modernista d'aquest any estrenarà dues rutes dedicades a conèixer l'oci de l'època. Es tracta de dos recorreguts pels llocs d'oci i diversió de la terrassa de finals del 19 i principis del 20. Un estarà dedicat als entreteniments i a les classes altes i un altre al de les classes populars. Aprofitant que la propera edició de la Fira Modernista estarà dedicada a l'empresari terrassenc Josep Puller, creador del Molant Rouge al París de finals del segle XIX, el programa inclourà dues noves rutes guiades creades expressament per l'ocasió. Es tracta de dos recorreguts pels llocs d'oci i diversió de la terrassa de l'època. Una de les rutes estarà dedicada als entreteniments i espectacles propis de les classes altes, mentre que l'altra se centrarà en l'oci de les classes populars. La primera serà un itinerari guiat d'una hora i mitja de durada que portarà els participants a descobrir els principals espais d'oci i diversió de la burgesia. Hi haurà tres sessions i l'aforament màxim serà de 50 persones. Les inscripcions es realitzaran in situ i per ordre d'arribada. La segona ruta, també d'una hora i mitja de durada, mostrarà els llocs que omplien el temps de lleure de les classes humils, espais diversos i mostra de la vitalitat de la societat civil del moment. D'aquesta activitat hi haurà dues sessions. Igual que en l'altra ruta, l'aforament màxim serà de 50 persones i les inscripcions es realitzaran in situ i per ordre d'arribada. La tretzena edició de la Fira Modernista de Terrassa se celebrarà els dies 9 i 10 de maig amb un ampli ventall d'activitats que rememoren la ciutat de finals del segle XIX i principis del XX. El certamen té la qualificació de festa local d'interès turístic atorgada per la Generalitat de Catalunya. El regidor de Cultura, Amadeu Aguado, ha rebut aquest dimecres a la tarda al seu despatx al grup musical Impostores, que li han fet lliurament del primer disc del grup. El seu primer treball, titulat Antes de lo imprevisto, va sortir al mercat el mes de novembre. Impostores és un grup musical liderat pels germans Jesús i Jordi Sánchez, membres de Los Maleantes, una banda que, retre, que retia homenatge al desaparegut grup Los Delinqüentes. En aquest nou projecte, el grup ha apostat pels temes propis recollits en el disc que han lliurat el regidor de Cultura i que la banda presentarà a la ciutat en un concert en les pròximes dates. La seu d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals del carrer del Teatre ha acollit aquest dimecres a la tarda la presentació del conte Lai, el peixet sense color de Rat Soriano. La presentació del llibre ha anat a càrrec de Joan Tamayo i de la professora de l'escola CIM, Montse Freixa. La carrera de l'artista terrasenca Rapsoriano ha estat marcada per la pintura a partir del taller del que va ser professor seu, Floreal Soriguera. També ha fet exposicions individuals i col·lectives i ara s'endinsa en la literatura amb el conte L'Ai, el peixet, sense color. I aquest mes d'abril continuen les visites que algunes de les escoles i centres educatius de Terrassa fan a les instal·lacions de Canal Terrassa i la Ràdio Municipal. Es tracta d'una activitat que està contemplada en el programa del present curs dels serveis d'educació de l'Ajuntament de Terrassa. Aquestes visites es van iniciar el passat mes de novembre i aquesta setmana els hi ha tocat el torn als usuaris de la Fundació Prodis, els que han pogut viure i conèixer de primera mà les nostres instal·lacions i de com es fa un programa de televisió o de ràdio. què Amb aquestes imatges tanquem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa, també a la ràdio municipal i per internet. Que tinguin bona tarda de dijous. A reveure.